Ahora pero chicas, un poco más de... Pues mi hermana me lo dio ayer, lo del pan y las cosas. Héctor, Héctor. Hermano, nene. ¿Qué tal ahí, Sevilla? Oficials de les falles 2024. I bueno, pues aquests dies que hem tingut de mes, pues ens han servit per a reflexionar i per a arribar a este dia, jo crec que amb més il·lusió i amb més ganes. Així que, bueno, pues anem a donar aquest tret d'eixida a que totes les activitats de falles comencen avui així, en la inauguració d'aquesta exposició del Ninot i la crida que tindrem aquesta vesprada, la pleitesia i un llarg
programa d'activitats falleres per aquest març de 2024. Vull felicitar el treball que per una banda ha fet Junta Local Fallera amb el seu president al capdavant per organitzar els diferents actes de Junta Local, i també vull felicitar el treball de tots els representants de les diferents comissions i de les seues comissions, en definitiva, per tot el treball al llarg d'un any per a preparar unes magnífiques falles 2024. Així que, enhorabona a tots, moltíssimes gràcies pel vostre treball, pel vostre esforç, pel vostre compromís amb les falles de l'Aquas, i anem a desitjar, anem a tindre segur, unes grandíssimes falles 2024 amb el treball i l'esforç de tots vosaltres. Així que, res més, moltíssimes gràcies i anem a continuar. Alcalde de l'Aquas i regidora de falles, representants i comissions falleres, bon dia a tots i benvinguts a un somni fet realitat. Les falles del 2024 estan a punt de començar. Per això, obrim les portes del nostre emblemàtic palau per omplir-lo de color, d'art, d'il·lusions i, sobretot, de treball. Un gran treball gràcies als nostres artistes fallers, que any rere any prenen il·lusions les cares de tots els fallers que sentim aquesta gran festa i que prenen d'art cada carrer de l'Aquas, on els xiquets gaudim veient els nostres monuments fallers de l'Aquas, mentre passegem pel nostre volgut poble. Un poble amb un gran cor faller, que aquesta vesprada farà tremolar aquest castell, mentre que Andrea i jo, prenents de màgia, donarem la benvinguda a les falles amb el calor i el suport de tots vosaltres. Falleres i fallers, xiquetes i xiquets, moltes gràcies per vindre. Espero que gaudiu al màxim d'aquesta exposició de ninot, tant com jo. Visca les falles i visca València. Regidora de Falles, autoritats, membres de la Junta Local Fallera, representants de les 11 comissions, falleres i fallers, bon dia a tots. Avui arriba un dels dies més assenyalats del calendari faller. Un dia especial per a tots els fallers i falleres, però especialment per a aquells que avui reben de la nostra mà un símbol tan important com la imposició del Castell d'Or. Un reconeixement a 4 dècades de treball per a la preservació i promoció de la nostra festa i els seus arrels. Un distintiu que elogia el gran recorregut faller d'aquells a qui se'ls atorga. Persones com vosaltres fan que tinguem un futur assegurat de la nostra festa. Gràcies a tots per fer de la vostra passió la nostra forma de vida. Però la verdadera raó per la qual ens reunim avui tots així és per a donar-vos la benvinguda a l'acte d'inauguració de l'exposició del ninot. En aquesta exposició no sols veurem ninots, sinó expressions de la nostra identitat, costums i fins i tot activitats del nostre dia a dia. Podrem admirar la varietat del treball tradicional i la fusió de la innovació, així com de la sàtira que cadascun d'ells porta en si, per a despertar milers d'emocions a aquells que tenim la sort de poder gaudir-los. Per últim, agrair als vertaders artífecs que porten treballant un any sencer en els seus tallers per a que cada racó de l'Aquas es convertisca en un símbol indiscutible de la nostra tradició. Parle de tots els artistes fallers que afirmen i donen sentit cada any a la importància de cremar per a tornar a plantar, perquè mai oblideu que sense ells no seríem falla. I ara sí, vos convide a recórrer el pati i sales del nostre castell, a deixar-se sorprendre per la bellesa i treball de cada ninot, i que la màgia de la festa fallera ens acompanyi sempre. Moltes gràcies.